El Premi de Millor Esportista de Torredembarra es diversificarà per categories. Serà la principal novetat de la nit de l'esport local, que es durà a terme el 30 de novembre i que entregarà prop d'una cinquantena de distincions entre practicants, entrenadors i clubs, a banda de més de 200 guardons esportius. Serà la segona edició del certamen, de caràcter bianual i que es va recuperar l'any 2016. 7 persones formaran un jurat que es compon per representants del món polític, periodístic i esportiu, amb personalitats tan destacades com les de Vito Fuster i Berni Álvarez, entre altres. Tots els sectors implicats destaquen la bona salut de l'esport de Torredembarra, capaç de reunir dies enrere desenes de modalitats i entitats diverses a la zona esportiva local. La nit de l'esport es desenvoluparà al pavelló Sant Jordi. Que la nostra obsessió és potenciar l'esport base, sense oblidar l'esport de lleure de la gent gran, però que no, com a prioritat i prioritari és la pràctica de l'esport en un sentit general com a qüestió social. És també reconèixer que Torredembarra es projecta en mitjans d'arreu gràcies a aquests esportistes del nostre municipi. Feu enveja com a municipi, perquè sou un municipi relativament petit i que pugueu oferir una nit de l'esport a la vostra ciutadania i als vostres esportistes és algo que realment té molt valor.